Agrair-vos a tots la vostra assistència. Avui, aquest matí, el Quim Mallorquí, que és el professor de llengua catalana que s'encarrega del tema de la revista, per cert, una revista que els de segon de batxillerat no esteu aquí, però que us la guardem perquè està molt bé, convé que la guardeu per el futur, diguéssim. Doncs m'ensenyava una pàgina en concret que es titulava, o es titula Temps era temps, i és una pàgina amb la qual doncs es veuen fotos d'aquesta mateixa festa, tal dia com avui, de fa 14 anys. Perquè fa 14 anys que fem aquesta festa. Allà es veu a l'Amparo, per exemple, amb cara de criatura. Es veu el Pepe Almuedo, per exemple, que en aquell moment no estava preocupat per les seves 2 hores de reducció lectiva per qüestions d'edat, com ara. O se'm veia a mi mateix que tenia els cabells, no els tenia blancs, com ara, si no els tenia, la veritat, una miqueta més foscos. Però 14 anys són molts anys. L'any que ve, el 15 gairebé, és un any d'aquests de fer alguna celebració que englobi més tot plegat. Però són 14 anys, per dir-ho així, que m'ha tocat aquest privilegi, perquè és un privilegi, de fer que vingueu a aquesta tarima que sempre es posa l'Ajuntament, perquè recolliu, com ha dit la Laura, aquesta orla que us mereixeu. Us la mereixeu, tant els alumnes de batxillerat com els de cicles formatius, perquè la veritat és que aquestes últimes setmanes heu estat passant una autèntica marató. Una marató que s'assembla una mica a aquests 4 partits del Barça-Madrid, que han acabat bé, no? Suposo, perquè aquí tothom és del Barça, m'imagino. Aquests 4 partits, doncs, bueno, diguéssim, van acabar amb una lliga, per vosaltres vindria a ser el batxillerat. Va seguir amb una Champions que, per vosaltres, i com és tradició al centre, com que segur que la selectivitat us ha anat molt bé, doncs aprovareu, no? M'imagino. I bé, a vosaltres encara us queda una cosa més, que és el dia 19 de juliol. El 19 de juliol és una data per a vosaltres important. Avui hi ha un acte dels Premis del Consell Social de la Universitat de Girona, en els quals la vostra companya, la Cristina Riera, doncs ha estat premiada. Feliciteu-la. Que era el vicerrector de qüestions científiques, el que venia a dir era que és important per vosaltres, doncs, que estudieu allò que realment us agradi. Clar, el primer pas és el dia 19, però això us deia que el dia 19 per vosaltres, doncs no sé, en termes futbolístics, si aconseguiu entrar a la carrera que voleu, doncs serà com, no sé, com la Supercopa o una cosa d'aquestes. En fi, el cas és que, clar, si seguim amb el símil futbolístic, doncs per què heu aconseguit la Lliga, la Champions, la Supercopa, els de cicles formatius? Doncs poder només la Lliga, perquè no fan selectivitat. Doncs l'heu aconseguit perquè espero que haguem aconseguit transmetre una sèrie de valors. Aquests valors que els dos referents més significatius del país, que són, no sé si són en Montilla i en Mas, però em fa l'efecte que no, sinó que són en Guardiola i en... Doncs intenten reflectir amb el comportament, diguéssim, col·lectiu del Barça. En Guardiola és una persona que estan posant últimament d'exemple a tot arreu. La veritat és que no sé quants actes he acudit d'aquests en què intenten dinamitzar els equips de treball, que l'exemple és en Guardiola i el Barça. Però ell, què és el que intenta transmetre? Intenta transmetre aquest esperit de sacrifici, aquesta necessitat de no cedir, vull dir, no deixar-se anar, etcètera, que en definitiva ha sigut el que ha fonamentat l'èxit del Barça en aquests últims anys,
3 anys en què porta d'entrenador. Us deia abans també que en Piqué és un referent, perquè és guapo, doncs perquè en Piqué té una frase, va dir, els hi va fer molta ràbia al Madrid, els hi va dir, diu, el futbol et torna el que mereixes, o el que et mereixes. En certa manera, a vosaltres, aquest esforç que heu fet, doncs us tornarà, o us ha tornat, el que us mereixíeu. I com sabeu, en Guardiola té el bon costum, i això ho fa molt bé de dir, quan acaba la temporada, doncs el sents parlar, comença la temporada nova i sembla que fa 20 anys que no guanyen res. Per què? Doncs perquè ell diu que heu de tornar, hem de tornar a començar, vull dir, això, no hi ha res guanyat, etc. El partit a partido, examen a examen, hora a hora de classe, hora a hora d'estudi. Per tant, doncs, el que teniu que fer és, com us deia, doncs, perseverar. L'any que ve doncs, comença una nova etapa per tots vosaltres, una etapa en la qual els professors de l'institut, els quals sempre tindreu al costat i els que espero que doncs, vosaltres doncs, recordeu doncs, allò amb estimació amb el futur, doncs, doncs us desitgem tots plegats. I ara jo ja acabo i el que sí que vull és cridar doncs, als tutors dels diversos cursos, que en definitiva són aquelles persones més properes, les que us han acompanyat al llarg d'aquest any, d'aquests 2 anys, aquelles persones a les quals doncs, els heu dit o compartit més problemes, més qüestions, i que en definitiva amb el seu suport suposo que tots estarem d'acord en que us han ajudat a tirar aquests estudis endavant. Doncs en primer lloc començarem per segon de batxillerat A. I try to
Javier, l'estimo i que aquí no queda l'alumne, que queda un amic per tota la vida. Una paraleta, no? Bueno, el Xavier és molt especial. Ha portat un curs una mica difícil, però des d'aquí tothom ànims al Xavier. És una persona molt gran i s'ho mereix tot. Os voy a echar de menos, que lo sepáis. Esta es la repesca. ¡Pero podré! ¡Podré!